instància amb absències i carències. És a dir, queda moltíssim recorregut per fer, queda sobretot un procés llarg de pedagogia i de conscienciació, no? I de respecte a la diversitat funcional, no? I per tant, amb tota la complicitat cap a les persones primer afectades i després també cap a una cosa que a vegades es diu poc, que és l'ampli teixit social, no? Que ha fet possible mecanismes de plena integració en tots els àmbits de la vida pública i privada de les persones amb diversitat funcional. El poder polític assistencia absolutament de les necessitats de la majoria social. El millor que ha passat és la capacitat de la gent de generar xarxes, de resistir, de fer-se suport mutu, de recuperar el vincle social, de ser solidaris. I tindrem un altre model social, inclusiu, democràtic, en funció de què ens impliquem i ens activem com a persones crítiques en la nostra societat. Els responsables polítics i tots els diputats diguin si estan a favor de rescatar bancs o estan a favor d'inserir persones, per exemple. Bé, al final la resposta ha de ser múltiple. Ha de ser institucional, ha de ser governamental i ha de ser social també. Precisament el que estem parlant amb el vostre sector de persones discapacitades, al ser persones el més lliures i el més autònomes possibles, no? Per tant, ser capaç d'implicar-nos a eliminar al màxim totes les barreres induïdes del nostre model de societat que sempre s'ha volgut amagar. Jo la discriminació positiva en transició és exclusivament partidari, perquè si no hi ha coses que no canvien. I jo penso que avui encara perviuen moltíssimes dinàmiques paternalistes i caritatives, no? I no es tracta d'això, es tracta de la plena igualtat entre persones, no? Amb l'Ovidi Montllor, segurament, i l'altre que és més complicat perquè fa 20 anys, amb Guillem Agulló. Amb l'Ovidi perquè és un referent, perquè és el nostre president simbòlic dels Països Catalans, i amb Guillem Agulló perquè el proper abril farà 20 anys que ens el van matar l'extrema dreta a País Valencià.